Aquest matí, de les calendes de març de 1238, jo, Ramon de Puig, m'he llevat com cada dia a la vila de Sant Pere de Roda al primer cant del gall i he anat a la cisterna que hi ha al costat de la casa del meu mestre ferrer, en Guillem de Roda, per pouar aigua per a la ferreria. Mentre trencava el gel per recollir l'aigua amb el poal, quasi no em notava les mans. I he recordat el primer dia que vaig venir d'aprenent al taller del meu mestre, avui ja fa 6 anys, quan el pare em va acompanyar a veure el mestre ferrer i va signar el document en què em comprometia a ser bo, fidel, legal i obedient en tot, i fer el treball de ferrer i tot allò que el mestre em manés. Et convenio tibi esse bonus, legalis et fidelis, et bene facere tuum opus et mandatum. El pare és pagès, i en el contracte d'aprenentatge deia que li havia de pagar al mestre 8 quarteres d'ordi, una quartera de blat, 12 sous de doblenc i tot el vestit que em fes falta durant tot el temps de contracte. A canvi, el mestre es comprometia a deixar-me anar a ajudar els pares durant la collita i també a ensenyar-me l'ofici de ferrer. Al final de l'aprenentatge, jo he de rebre un martell i unes tenalles idònies per poder treballar en aquest ofici. Tu doceas mi tum magisterium ferrerie, Hermini, dones mi unum martellum et unas tenalas idóneas, de quibus operari dedicto magisterio. De la cisterna estant, veig com el dia es va aclarint, i mentre intento escalfar-me les mans, miro la ferreria, una estança petita al costat de la casa del ferrer, oberta cap a llevant, amb fornal a ras de terra, sobre la roca mare, i una manxa per insuflar aire. Aviat es llevarà el mestre i m'haig d'afanyar a encendre la fornal. Porto l'aigua i començo a encendre el foc amb la guspira d'una pedra foguera, un tros d'esca i una mica d'herba seca. Vaig afegint branquillons i, mica en mica, el petit taller de la ferreria es va il·luminant amb la claror de les flames. Les eines a mig fer van projectant ombres a les parets de tàpia. Unes tisores, un falsó, puntes de fletxa. Poso carbó al voltant del foc amb l'ajuda de l'atiador perquè es vagi escalfant i perdi la humitat de la nit. Arriba el mestre ferrer i tot és a punt. Porta l'enclusa, les tenalles i els martells per llossar les eines dels pagesos o fer ganivets amb les petites bargallines de ferro bo que hem soldat a la calda. Avui també fondrem unes sivelles de bronze i unes agulles en el petit forn de cubeta que hi ha a la ferreria. A final de mes m'examinaré. Hauré de demostrar que ja conec l'ofici i que sóc capaç de defensar-me en els misteris de la forja. Que forjo amb destresa una falç, recalcant a l'enclús a l'esquena de l'eina i afuant el tall sense que es trenqui. M'agradaria quedar-me a Roda i treballar d'oficial juntament amb el fill de l'amo. Qui sap, potser algun dia jo també podré esdevenir mestre ferrer. Seré en Ramon Ferrer.